Hola, soc la Clara Massons i soc organitzadora professional. Avui tinc unes preguntes sobre etiqueta, que en realitat també és ordre. Pregunten, quan podem començar a menjar quan ens conviden a un dinar o un sopar? Començarem a menjar quan l'amfitrió o l'amfitriona comenci, no abans. No val dir bon profit i començar tu. No, doncs esperem. Els colzes sobre la taula, mite o veritat? Veritat, veritat, veritat. O sigui, no hem de posar els colzes sobre la taula per una qüestió d'higiene. Els colzes han tocat, doncs, el metge, el transport públic, l'escriptori. Aleshores, durant els moments de conversa, no quan estem menjant, està permès posar l'avantbraç i 10 centímetres per sota el canell és el correcte. No tallarem la carn fent l'avió. Això ho afegeixo jo. Quantes vegades veiem gent fent així, amb molestes del costat, és visualment desagradable, aleshores els braços aniran més enganxats al cos, sense rigidesa, però... A quin lloc de la taula puc deixar el mòbil en un restaurant? Si el deixes davant i tal. El lloc. O sigui, el mòbil, les claus del cotxe de casa, les ulleres de sol, no es deixen sobre la taula. On ho deixem? Doncs a l'abric, a la bossa de mà, on tu vulguis, però mai sobre la taula.